El Consell Comarcal del Pla de l'Estany ha iniciat una campanya de difusió de la nova marca territorial que defineix i representa la comarca. Aquesta marca es va presentar públicament a finals del passat mes de juliol i consisteix en un cor amb diversos colors que representen el paisatge i el lema Pla de l'Estany, comarca que batega. S'ha creat a partir d'un procés de conceptualització, disseny i implementació que es va iniciar l'any 2016 i pretén ser un dispositiu de gestió a partir del qual engegar un procés de desenvolupament local. Per tal de donar a conèixer la marca, s'han creat 50 pancartes de lona d'una mida d'un metre 20 per 90 centímetres amb el logotip i l'eslògan de la marca, així com amb els suports per col·locar-les als fanals dels 11 municipis de la comarca. Les pancartes s'han instal·lat als principals accessos dels municipis del Pla de l'Estany, coincidint majoritàriament amb vies que connecten el comerç, el transport públic i el turisme, entre d'altres serveis. A la ciutat de Banyoles s'han situat a l'Avinguda Països Catalans, concretament al tram entre la plaça Doctor Rovira i la plaça dels Torers. A Camós, a la carretera GIB-5147, a l'alçada de l'Ajuntament. A Cornellà del Terri s'han instal·lat al carrer mossèn Jacint Verdaguer, entre el pavelló i l'Ajuntament. A Crespià, a la carretera de Banyoles. A Esponellà, a la carretera GIP-5121. A Fontcoberta, a la carretera de Malianta. A Palol de Revardit, a la carretera GIP-5147 i a davant del Castell. I a Porqueres, a la carretera de Sant Andreu. Als municipis de Sant Miquel de Campmajor, Serinyà i Vilademuls, les pancartes es col·locaran durant les properes setmanes.